Sí que us faré una sèrie d'aportacions gràcies a directora general, subdirectora general, per comparèixer i explicar-nos el decret. Una sèrie de dubtes que em venen al cap en aquest sentit i que crec que són importants perquè afecten a força ramaders. En quant a la limitació d'ampliació de les granges, voldria saber com es contempla el fet, de fet nosaltres defensem que no afecti, l'ampliació pel que fa a instal·lacions auxiliars, o sigui, per exemple, a basses de purins, a zones de neteja, etc. Tot allò que sigui per millorar aquella granja, doncs que no afecti i que, per tant, això no sé quina implicació té a nivell de POUM en cada municipi, però que aquí es vetlli perquè no s'impossibiliti que aquestes granges millorin, tot i que representi una ampliació, però no és una ampliació de càrrega ramadera, sinó d'instal·lacions per poder funcionar millor i d'una manera més sostenible. Després, casos concrets. Sé de casos de granges de porc, de porcí, que no se les permet enderrocar del tot i recuperar aquells metres quadrats que ocupaven per fer una granja molt més moderna i molt més sostenible. Com està contemplat això en el decret? Perquè al fi i al cap l'esperit d'aquesta actuació seria bona, seria no augmentem metres, sí que els enderroquem, però que no sigui que perquè els enderroquem ara no ens els deixin tornar a reconstruir quan el que fem és recuperar els metres però d'una manera molt més sostenible. Després, com bé deia el company de la CUP, és cert que des de l'any 90-92 fins ara s'ha reduït aproximadament a un 10% en el cas del vaquí de llet. Actualment a Catalunya, si no tinc malament els números, hi ha unes 395 explotacions, quan hi havia hagut a l'ordre de 4.000, i en canvi d'uns anys ençà el que és el cens de vaques de llet s'ha mantingut. Això també que quedi palès des del nostre grup que no és el model que defensem. Quan parlem de reequilibri territorial, el que parlem és de tenir explotacions de la tipologia familiar mitjana que estiguin atomitzades arreu del territori, que per tant el que aconseguim sigui tenir autèntics ambaixadors catalans arreu del territori per vetllar pel no despoblament i pel sí repoblament. En quant a bioseguretat, també casos de visites que faig arreu del territori, no és cap crítica, però són cosetes que he anat veient i que crec que si el decret ara ho pot resoldre, millor que millor. Quan s'agafa el peu de la lletra el tema del vallat, a vegades ens trobem que hi ha un vallat per bioseguretat d'aquestes granges a tocar d'un mur que és fins i tot més alt que aquesta valla, que hi hagi una mica el sentit comú que en aquests casos es pugui preveure que no cal. També altres casos de finques que tenen, per exemple, dues granges separades per un camí, que té un dret de pas i es fan ballar individualment les dues granges, quan en realitat és una sola explotació, que això també es pugui preveure. Heu parlat dels antibiòtics, crec que aquí per part del departament hi ha una... i potser això implicaria també salut, perquè al fi i al cap sempre ens posem a la boca el concepte aquest One Health, la salut, diguem-ne, és la salut humana, animal i del planeta. Doncs aquí un exemple, o sigui, fer pedagogia perquè quan parlem d'antibiòtics, de reduir els antibiòtics o d'eliminar els antibiòtics en els animals, no estem parlant de que la persona que compra un bistec està menjant antibiòtics. Jo crec que està molt estès que la gent es pensa que és així, no és així. El que passa és que el sobreús o l'abús d'antibiòtics en la ramaderia el que fa és que crea resistències per als antibiòtics o per les defenses en la salut humana, però els períodes de supressió de la medicació dels animals asseguren que no hi hagi antibiòtics, traces d'antibiòtic en la carn que després mengem. Després també, com han fet altres companys, fer una defensa del porcí. Jo estic d'acord que hi ha una sèrie d'amenaces en aquest moment cap a la carn, algunes alimentades per populismes i que per tant hem de fer pedagogia també perquè sempre ens hem de basar en dades des de l'administració, altres que poden tenir la seva part de raó, per què no? Però en qualsevol cas la carn ja no està tan de moda, llavors jo crec que tota la indústria, sobretot del porcí, però també del vaquí, etc., s'està adaptant, fins i tot diria ens estem adaptant, perquè és un tema que a mi personalment a casa, que som de pagès i ramaders, em toca de prop, però que diguem-ne, s'ha d'acompanyar aquest sector, no dic que no ho feu, però ho remarco, perquè durant molts anys n'hem anat bé de la indústria agroalimentària i molta part basada en el porcí. Poso l'exemple de la comarca que em toca a mi, que és la Garrotxa. Noel Alimentària representa el 16%, una sola empresa del PIB de la Garrotxa. En treballen 2.000 treballadors d'una comarca de 55.000. Es considera que una de cada 4 famílies té un sou de Noel. Llavors, a part de tota la indústria i tots els serveis derivats que en viuen d'aquesta indústria nucli. Per tant, això durant molts anys ha donat, diria, molta riquesa i molt benestar, en aquest cas concret que poso, a la societat garrotxina. Per tant,
i mires aquest cas concret i molts altres, i ells mateixos estan reconvertint en autèntiques corporacions alimentàries que van més enllà de la carn, que ja toquen altres productes, però que tampoc ho vulguem fiscalitzar més del compte i que tinguem un punt, doncs això, i no dic que no el tingueu, però d'agraïment de tots aquests anys que n'hem anat bé i que ara ho acompanyem en aquesta transformació cap on vol anar la societat, que diria que és a menjar menys carn, però la poca que mengi que sigui de molta més qualitat. Jo crec que tothom va en aquesta línia. Després parlàveu també de ser, però algú ha parlat de la proactivitat des de les oficines del DARP comarcals, o sigui, va haver un moment a la història que va ser molt important quan es van constituir aquestes oficines del DARP i a vegades el que em trobo, el que veig, és que qui més necessita el DARP és qui no va mai al DARP. Llavors és el DARP proactivament amb els seus tècnics els que han de sortir fora del DARP i anar a buscar aquelles persones, perquè els que van al DARP és perquè ja se saben moure, ja saben innovar i no diré que són els que menys ho necessiten, però sí que els altres segur que encara ho necessiten més. Finalment, en temes, recupero el que tenia preparat per ramaderia extensiva, faig una mica de collage, però ja em va bé. En temes de TIC, doncs molt important poder potenciar tot el que serien els collars geolocalitzats, que en aquest cas molta gent i la raça Bruno Pruineu han set pioners en això. Poder integrar els softwares de gestió, ja sé que són marques comercials però les fa servir tothom, Isagri, Digitanimal, etc., amb el GTR, amb el gestor telemàtic de ramaderia, per no haver de fer la feina dues vegades, d'entrar DIPs i de funcions, etc. Això seria molt important, crec jo. Després, gran importància als escorxadors mòbils. Vam estar fa poc al PENS veient un exemple magnífic d'això, també de les escorxadors de baixa capacitat. Amb vostè, directora, n'hem parlat del tema dels escorxadors petits, com el de Verges, etc. Vetllar-ho, perquè si bé potser estrictament no són rendibles, quan tanca un escorxador de baixa capacitat el que ens trobem és que tanquen al voltant tota una sèrie d'explotacions que en depenen. Promocionar també els circuits curts de venda. En aquest moment menys del 10% de les explotacions a Catalunya s'hi emmarquen, però si miréssim només les de ramaderia extensiva segur que serien moltes més. Se m'acaba el temps, res més. Gràcies per la vostra compareixença i si em podeu respondre algunes de les coses que he plantejat us ho agrairem.